Bona nit. Des de mitjans de juliol fins a l'octubre, les tonyines que venen de l'Atlàntic passen per les costes catalanes de camí cap a Itàlia. Per això és en aquesta època de l'any quan és més fàcil pescar tonyines, i de les grosses. I no només les pesquen els professionals. Els pescadors aficionats també surten a pescar-les i practiquen el que se'n diu pesca de lleure, o quan fan competició, pesca esportiva. Aquest grup d'amics surten a pescar tonyines roges. Practiquen pesca de lleure, un tipus de pesca no professional que es basa a atrapar el peix seguint unes tècniques molt determinades. Mentre s'allunyen del port, un dels pescadors comença a preparar les canyes i els esquers. Quan són a uns 30 quilòmetres de la costa, el patró redueix la velocitat de l'embarcació i els tripulants llencen els hams al mar. Utilitzen la tècnica del corricà. Consisteix a anar arrossegant els acegues per sobre de l'aigua simulant petits peixos que salten i d'aquesta manera poder atreure les tonyines. La pesca de lleure, coneguda també com a pesca esportiva a l'hora de fer competicions, està molt reglamentada. L'entreteniment és l'objectiu principal d'aquesta activitat i, per tant, està totalment prohibit comercialitzar el peix que s'aconsegueix atrapar. I és que la finalitat dels practicants no és la quantitat que es pesca, sinó com es pesca. La pesca de lleure, i sobretot l'esportiva, és un repte. És un repte i el pescador novell creu que és una qüestió de força, d'esforç. No, és una qüestió de tècnica, sobretot. I és una qüestió de tècnica perquè esportivament els pescadors de lleure que pesquem amb un sentit responsable de la pesca de lleure o de la pesca esportiva, pesquem amb línies molt fines, el qual vol dir que són línies que si féssim massa tensió amb una canya trencaríem el fil. Per tant, no és una qüestió de força, sinó és una qüestió de tècnica. És qüestió de cansar i fatigar el peix. En principi, com més difícil resulta la pesca d'un determinat peix, més interès té per nosaltres. És sempre un repte, sempre donar possibilitats al peix de que escapi, però capturar-lo amb un sistema absolutament responsable. Les tonyines que hem vist fins ara no pesaven més de 7 quilos. Però durant uns dies molt determinats d'estiu, la Costa Brava s'omple de tonyines gegants. Provenen de l'Atlàntic i emigren al Mediterrani a la recerca d'aigües càlides. Per ser considerades gegants, han de superar els 100 quilos, encara que en alguns casos arriben a pesar-ne més de 300. En aquesta època s'acostumen a organitzar concursos de pesca esportiva per veure quina embarcació aconsegueix pescar la tonyina més gran. Per capturar aquests imponents animals s'utilitza la tècnica del grumeig. Consisteix a tirar el marc trinxat de sardina o anxova per atreure les preses. Amb el vaixell parat, s'ha de tenir molta paciència i esperar que la tonyina gegant quedi atrapada en algun dels hams que pengen de les canyes. La dificultat, però, s'accentua un cop el peix ha picat. Llavors és el moment de pujar-lo a la barca i, sovint, aconsegueix escapar-se. El volum i el pes de l'animal dificulten molt la tasca. Ara bé, si s'aconsegueix atrapar la tonyina, la satisfacció dels pescadors compensa l'esforç fet durant tota la jornada. A la web tvcatalunya.com/de-vacances trobaran més informació sobre els nostres reportatges, així com un concurs de fotografia. Demà veurem com es practica el submarinisme nocturn. Bona nit.